9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bon dia, soc Dani Cortijo, historiador i creador d'Altres Barcelones, Barcelona Esfera, Histotube i alguns altres projectes online. Històries d'Europa trenca un tòpic, que la difusió de la història no pot ser feta per historiadors. Històries d'Europa està fet per historiadors i dirigit al públic general sense intermediaris, sense que hi hagi d'haver-hi un periodista intermediari, sense que la cara l'hagi de posar, el guió el posi un historiador, però la cara o la signatura l'hagi de posar algun famós de l'Star System, algun actor, sinó que són historiadors escrivint pel públic general. Nosaltres no tenim per què ser avorrits, els historiadors, no tenim per què escriure amb 10.000 subordinades les coses i podem comunicar directament la història, curiositats de la història, acabar fent llibres, fent webs, etc. I ningú ens ha de barrar el pas. Som vàlids per parlar i interactuar amb la societat en general. Històries d'Europa ha apostat per fer contingut internacional i fer-ho en català, normalitzant així això. Hola, jo sóc la Victòria, des de Cracòvia. Soc alellenca, soc maresmenca i soc catalana. Un dels motius pels quals també segueixo Històries d'Europa és perquè trobo que a Catalunya no se'ns explica la història de manera correcta i sobretot el tema del comunisme. Estic aquí a Nova Huta, que és una ciutat que després de la Segona Guerra Mundial el govern comunista va crear arrel d'una fàbrica d'acer. Veieu aquesta V baixa de Victòria? És la V baixa del partit Solidarność, Solidaritat del Lech Wałęsa, quan van aconseguir entrar al govern abans dels anys 90 en aquesta espècie de transició que van tenir. I aquest monument que hi ha aquí és el monument de solidaritat. I des d'aquí us segueixo perquè penso que hi ha molta feina a fer a l'hora d'explicar les històries d'Europa, que són moltes. Aquí teniu la plaça, per darrere meu, i és una plaça que va ser creada perquè hi haguessin avingudes per on els treballadors poguessin marxar, per exemple, el dia 1 de maig. És una plaça que no té mercat, perquè el mercat és per les ciutats capitalistes, no comunistes. Parle des d'ací, des de Brussel·les, just davant de, no sé si ho veieu, la Casa de la Història Europea. El projecte més important del Parlament o de la Comissió Europea dintre del que podríem dir la divulgació històrica. La divulgació històrica d'Europa, que és el vostre camp de treball. Està molt bé. El museu té una visió molt superficial i insuficient del segle XIX, una bona aproximació a la Primera Guerra Mundial i un període entre guerres, Segona Guerra Mundial i Guerra Freda una mica més qüestionable o difícil o més fluixet. Però bé, m'interessava posar-lo com un exemple d'una altra forma de fer divulgació o de la forma més tradicional, més monumental de fer divulgació. Molts cops el petit treball de divulgació històrica mitjançant les xarxes socials, mitjançant les revistes de divulgació, mitjançant internet de qualitat, sense caure en populismes, en sensacionalismes o sense caure en discursos fàcils, doncs és molt més efectiu, té un abast molt més alt i perdura molt més que aquests monuments, malgrat que després això té un pressupost superior a 10 milions d'euros i encara no l'han vist 10 milions de persones, per tant, no és massa efectiu. Bé, bon dia, soc l'Oriol Ribas, col·laborador d'Històries d'Europa, de la web d'Històries d'Europa des de l'any 2015. Jo faig articles, sobretot, els que potser n'heu llegit algun de meu, que parlen de la història de Rússia, història dels països de l'est, tant l'edat moderna com contemporània, sobretot, que és el que m'interessa. Doncs que tingui molt d'interès a transmetre la història d'aquells països, a vegades
tan poc explicats aquí a Occident. Aquest és un plaer, com us deia abans, col·laborar amb aquesta pàgina web, però sobretot ho és perquè és una de les pàgines en català més importants que tracten sobre temes que no són només de la història d'aquí del nostre país, sinó que també són d'altres llocs. És a dir, és una web que toca, com sabeu, històries de totes les èpoques d'Europa, dels països de l'est, de tota aquesta part, i és un plaer col·laborar. Una de les modes que existeixen des de fa temps és la de considerar que els llibres, o un article, amb notes a peu de pàgina es llegeixen menys que si no n'hi ha. Si no hi ha notes en un llibre d'història, perdem tota referència de confiança i obrim el camp a qualsevol idea postmoderna, perquè són dels que consideren que l'experimentació en drogues és més real que la realitat mateixa i que, per tant val el relat d'un desinformat que el d'un estudiós. Potser fins i tot val més el del desinformat perquè no està condicionat. Això diuen els postmoderns. Algú creu que llegim i comprem els llibres en funció del preu? Aquesta gent d'algunes editorials, de les grans, en el qual hi posen gent vessada que no ha llegit un llibre en sa vida, llavors tenen aquestes idees de bomber, no? És que comprem els llibres en funció del preu. O sigui, que som gent que anem a una llibreria a comprar un llibre del Josep Fontana, però si és molt car el deixes i en compres un de barat de Pio Moa, per exemple, no? Feu molt bé la vostra tasca, no val el mateix un boig que diu que Shakespeare era català que un savi que ens explica les coses amb moltes notes a peu de pàgina com Josep Fontana o com feu vosaltres. Bon dia, soc l'Àlvaro Velasco, soc historiador de l'art, treballo d'historiador freelance i també soc professor a la Universitat de Lleida i a la Universitat Oberta de Catalunya, em dedico a l'art medieval, també a la història del col·leccionisme. I, com dic moltes vegades, els historiadors de l'art i els historiadors i els arqueòlegs en general, la gent que ens dediquem a les humanitats, no salven vides. No salven vides, però fem una cosa molt important que per a la nostra societat, que és divulgar, fer història i explicar a la gent què són, què han estat els seus avantpassats i en la mesura del possible, tot i que no tenim boles de vidre, doncs mirar cap a on anem. Hi ha molta gent que fa divulgació, però clar, això no ho va dir mai Joan Fuster, però ho podia haver signat. Tota divulgació que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Què vull dir amb això? El que vull dir és que els historiadors i els historiadors de l'art i tota la gent que ens dediquem a les humanitats no hem de tancar-nos a la nostra torre d'ivori de la investigació, dels congressos internacionals, de les revistes acadèmiques, que és un lloc, un jardinet, on es viu molt bé i s'està molt còmode, sinó que ens hem d'obrir a la societat, perquè aquesta és la nostra missió, jo crec, definitiva, és a dir, arribar a la gent que no són del nostre gremi, és a dir, arribar a la gent que no han tingut la sort de poder estudiar o que no han volgut, perquè s'han dedicat a altres qüestions, i transmetre'ls els valors de la història, el que ens explica la història, i fer-ho d'una manera rigorosa, assenyada, i també partint, naturalment, de les fonts i sent, com us dic, rigorós amb les fonts. Bueno. Greetings from Greece and greetings from Thessaloniki. My name is Konstantinos Paschos and I'm a historian. I'm in front of the Byzantine walls here in my city, so it is a landmark. It's considered the gate of the city, the only entrance of the city during the Byzantine days. So it is one spot of history in my city. You can see my own article that I wrote for Histories. It's about the Delian democracy during the 5th century BC in Athens and with Pericles. So I can assure that the journey is great. The Redeemers were great and are great. So I wish them all the best for the future, to be even 10 years more or 20. It's about they are making the spot of the history, just like this was back going, and you are making the history just as I wish I can make. So.
En el 10è aniversari d'Històries d'Europa m'agradaria felicitar aquesta iniciativa que ja porta 10 anys. Contribueix de forma rigorosa i també de forma pràctica i teòrica a millorar els coneixements que tenim sobre la nostra història. Actuacions d'aquest tipus permeten als humans fer-nos més humans, humanitzar-nos més ràpidament, contribuir al coneixement però també al pensament sobre el futur de la nostra espècie. Soc la Patricia Bou Pérez, doctora en Història i Llengües del Pròxim Orient Antic per la Universitat Autònoma de Barcelona i la Universitat de Lió a França. M'he vingut a un lloc que és bastant important a nivell històric per la història de Finlàndia, que és Suomenlinna, que són 6 illes on els suecs van aixecar una fortalesa al voltant de les 6 illes, així que és bastant curiós de veure. Al segle XVIII i al segle XIX va caure sota la influència dels russos i ja va romandre així fins a la independència de Finlàndia. La divulgació considero que és essencial perquè considero que la història és part de tots i és de tots. Així que considero que tothom hauria de tenir accés a una divulgació ètica i una bona divulgació. Vull dir, perquè com vaig llegir una vegada per Twitter a un investigador, de fet, de l'Autònoma de Barcelona, és si no fas la divulgació, te la fan. I això dona més feinada, i això ho sabeu bé vosaltres, que no pareu de desmentir bulos, desmentir un munt de coses que intencionadament o no, i amb tota la bona intenció o no, al final el que fan és perjudicar una mica la difusió de la història. Fa pocs dies vaig estar a la llibreria de la Casa del Llibre, allà a Rambla Catalunya. Vaig donar-li una ullada pel mostrador de les novetats en llibres d'història. I el resultat va ser francament descoratjador. Que pràcticament els llibres d'història, escrits per historiadors reconeguts i contrastats, eren 2 o 3 sobre una vintena de novetats. I això és molt preocupant. Això és molt preocupant perquè és el resultat d'una cosa que alguns portem molts anys dient, que és que la gent vol llegir història, que cal divulgació històrica i que cal bona divulgació històrica. Perquè la divulgació històrica o la fem els historiadors o ens la fan d'altres. El resultat és el que és. I és que si no tenim més projectes com Història d'Europa, si no tenim més gent disposada no només a fer recerca, que això és molt important, però també a fer divulgació, i això cada vegada també és més important, el futur se'ns presenta complicat. Se'ns presenta complicat perquè una societat que s'informa en projectes o en llibres com els de Pio Moa o Jordi Bilbeny o gent d'aquest tipus, és una societat no només desinformada, sinó és una societat manipulada. I per tant, un dels propòsits que ha de tenir la història i un dels objectius que hem de tenir els historiadors, que és el d'oferir a la gent un coneixement veraç sobre el seu passat, perquè siguin capaços de jutjar críticament el seu present, es deixa de complir perquè se li omple el cap a la gent de desinformació i de pura propaganda, que l'única cosa que serveix és per mantenir els que ja hi són. La història és caminar també, és caminar amb el temps, en el temps, enrere, davant. La història ens ensenya moltes coses, no només del nostre passat, sinó del nostre present, i en podem entendre moltes coses del nostre futur. Jo soc historiadora de l'art, i també l'art ens ensenya molt, no? A dins de la història de l'art hi ha la paraula història. L'art és una història. L'art ha expressat moltes coses. Història és veure críticament, analíticament i críticament les coses. No és fàcil avui en dia. Hi ha justament moltes dificultats i moltes estimulacions que a vegades ofusquen
la mirada vera i crítica. Però Històries d'Europa, nella seva senzillesa, porta endavant un projecte molt important i gigantesc. Explicar la història, portar la veritat, la llum i la integritat del nostre passat, sobretot fent-lo caminar a dins del temps i portar-lo al nostre present i al nostre futur. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con gli amori appena. There is a house in New Orleans. They call zoom in to get a new perspective. Zoom out to see we're all connected. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine. Que se iba a hablar de mi libro, y de mi libro que está ahí sobre la mesa no se ha hablado ni se va a hablar para nada, porque yo he venido aquí a hablar de mi libro. One, two, three, four. Pensar que fa 10 anys jo ja era el professor de joves que ara ja comencen a deixar de ser-ho, que ara ja comencen a deixar de ser-ho, que ara ja comencen a deixar de ser-ho. Volia desitjar un molt bon cumpleany. Cada dia celebrant el meu cumpleaños. Tots els desitjos a Història. Espera que piense que voy a decir, que no tengo ni idea. O la gent amics a Històries d'Europa no me gusta. Cierra.